Espelmes contra la pena de mort. El 30 de novembre se celebra el Dia contra la pena de mort i les ciutats que s'hi han adherit, com Granollers, ho han manifestat amb el simbolisme d'il·luminar un edifici. A la capital vallesana s'ha fet a la Biblioteca Rocumbert i ho han fet els activistes d'Amnistia Internacional, una de les entitats que està a la Coalició Mundial per l'abolició de la pena de mort, perquè es considera una vulneració dels drets humans. Llavors es considera que tampoc és dissuasòria. En els països en què hi ha pena de mort tampoc hi ha menys crims o menys delictes greus i per tant, i per tot, Amnistia considera que és la vulneració més gran i que no... que està a favor dels drets humans, el dret a la vida. A més de la lectura d'un manifest en contra de la pena de mort, s'ha animat els manifestants a adherir-se a una cibermanifestació per tres nois de l'Aràbia Saudita que van ser empresonats després de manifestar-se a favor de la llibertat d'expressió. Ara són en perill de ser executats. I també estem pintant perquè la gent pugui veure quins països tenen la llei a favor de la pena de mort, països que encara l'utilitzen, i pintem amb un mapa, anem pintant, la gent es va ajudant a pintar-lo perquè se sàpiga quins països encara tenen una llei a favor de la pena de mort. El país que ha registrat més execucions el 2015 està la Xina amb 1.000, seguit de l'Iran amb 977, Pakistan amb 326, Aràbia Saudita amb 158 i Estats Units amb 28.